dia més a l'Espai Sanarte. I res, avui us porto un element molt senzill però que m'està ajudant a recuperar-me. Li hem posat aquesta goma per no perdre, és això d'aquí. M'ho va fer el Mariano, que és un terapeuta ocupacional que ja està retirat de la Vall d'Hebron, que treballava amb mi a la quarta planta, i us explico com funciona. Doncs com ja sabeu, tot va començar amb aquest braç esquerre en un accident a l'hospital i no diré més. I res, doncs tinc falta de força i és un element que m'ajuda molt a assolir aquesta manca de força en els dits i a més em permet treballar per parts, o sigui, es tracta d'això. Ara treballaré aquesta part del dit i començo. Aleshores, molt important pels pianistes que la mà quedi amb la forma de boleta, o sigui, els ossos s'han de veure. Jo tinc encara dificultats i el que faig és compensar amb el canell. Aleshores tracto de donar aquesta senyal, veieu que aquests no estan, però aquests ja comencen a ser-hi. I aleshores començo plac, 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 plac. I bueno, com veieu, és diferent el so que trobo en aquesta mà, és molt concret i molt directe i això fa que la corda del piano es connecti des de la punta fins al final i en aquest dit doncs tinc dificultats perquè ja veieu que el so i la velocitat no són el mateix i aquest és el dit que tinc millor juntament amb el gros. Aleshores també vaig cap aquí, aquí treballo en aquest sentit i també treballo d'aquesta manera. Veieu? Això s'enfonsa, doncs torno. I bueno, i és anar passant en tots els dits de la mà, doncs en aquest igual, ara farem des d'aquest costat d'aquí i tracto d'arrossegar, veieu? Haig de recordar que en aquesta posició no és hàbil ni funcional, aleshores aixeco sense aixecar i sense compensar i tornem-hi endavant, endarrere i ara poso en aquesta posició d'aquí, enmig just de la falange i tracto que el moviment sigui homogeni. Què vol dir homogeni? Doncs aquí ha d'haver-hi una separació. Moltes vegades a mi amb el tercer dit el que em passa és que com no tinc força, què faig? La replego cap a aquest i se'n mouen els dos a la vegada. No val, perquè com ja sabeu, els pianistes hem de tenir, o sigui, cada dit ha d'anar per un costat i necessitem aquesta agilitat, no? Avui us porto aquest adaptador que l'he fet servir molt durant el procés, doncs com ja sabeu soc ambidestra però la meva psicomotricitat fina està al costat esquerre i aleshores tot el que és pintar, anar una agulla, menjar amb la forquilla, doncs ho faig amb l'esquerra. I res, he après a fer-ho amb la dreta, o sigui puc escriure molt bé i ja ho feia, però és important recuperar doncs, la nostra natura, no? I això m'ha ajudat a poder escriure i a poder en inici agafar doncs, un llapis per començar. Us explico una altra adaptació que també faig servir. Normalment els esquerrans tenim el tema de que com les espirals estan a aquest costat doncs hem d'anar amb el braç així escrivint per no atacar-nos. Però què passa? Jo ara si estic molta estona en el braç així, a part que comença a tremolar i fa mal, etc., un munt d'etcèteres, que ara no explicaré, es refreda. Doncs el que he fet és l'adaptació consisteix en posar la llibreta d'aquesta manera. Us explico que enmig del procés vaig perdre la capacitat de fer ratlles, o sigui, a l'inici era impossible. I aleshores què feia? Doncs si feia una rodona gran. I he anat, mica en mica, doncs reduint a fer puntets, aprofitant fer ratlles, que també m'ha costat bastant. Us haig d'explicar que quan vaig començar a estudiar a la universitat em vaig donar compte que no podia subratllar una cosa tan senzilla, doncs em sortien unes ratlles horribles i això ho vaig practicar molt perquè em generava molta frustració i vaig dir l'única forma que tinc per superar aquestes coses és escriure, fer-ho. Aleshores, mica en mica he anat millorant. Sí que és veritat que ara, fixeu-vos, porto res, no puc mostrar-vos, perquè no em podeu tocar i la mà ja està freda. Estic també parlant i això requereix d'un esforç més gran per al meu cos. Aleshores, això, l'adaptació que podeu fer servir i l'espiral. Doncs avui al Sanarte també us volia portar dintre de l'Espai Sanarte avui toca una mica de pintura al carboncillo. Per què he començat per la tècnica del carboncillo quan vaig començar a pintar? Just quan vaig sortir de l'Hospital del Pilar em vaig donar compte que podia començar a llegir i una de les coses molt guais que va succeir és que podia començar a pintar una mica perquè podia sostindre l'atenció, perquè no tenia tota l'estona febres
Eren pocs dies, doncs personalment l'antibiòtic a mi em senta fatal per via parental, pel cul, però amb el donin doncs em senta molt malament i em deixa 8 dies al lavabo. Aleshores, doncs això, que aquesta és una de les pràctiques que em van molt bé perquè m'ajuden a concentrar l'atenció. Hi ha dies que estic doncs, amb molta incertesa, que sento frustració i que necessito concentrar-me en el present i no fer divagacions vers el futur que m'espera i totes aquestes coses, doncs tracto de pintar. És una de les activitats que podeu fer. És super senzill, fins i tot no cal agafar un llapis, o sigui, agafeu una cosa d'aquestes que tinc per aquí, per exemple, aquest també us pot servir. Ara aquests estan sense estrenar, perquè tinc una caixa d'abans de tot aquest procés. Aquests són del Lidl, com veieu això sí que ho he fet servir molt, però la meva caixa de carbonets està a l'altre costat del pis. Aquesta és la del Lidl, que em van comprar de regal. I és fàcil, perquè fas així, que aleshores en els dits et pots ajudar, no cal tindre una precisió molt concreta. I bueno, doncs en el dia d'avui explicar-vos que estic encara en procés de trobar un internista, que està sent una mica complicat per tota la situació de la Covid i que, bueno, avui tinc neuròleg i que espero que em vagi molt bé, que em pugui ajudar, que sigui una persona maca i això, que vulgui doncs, ajudar-me i a veure si aconseguim doncs, trobar un altre punt per aconseguir anar millorant del braç esquerre i sobretot m'agradaria que aquesta sensació que tinc a la cara i a l'orella que us havia explicat, doncs que marxi i que descansar una mica de tota aquesta incertesa que s'ha connectat amb el tema de que m'he quedat sense el metge que portava tot el meu procés. I res, no em vull quedar amb aquesta sensació i mireu, us ensenyaré la meva Montserrat imaginada, perquè no he pogut anar, però la tinc molt present en el meu cap, i aquest paisatge, que és un paisatge nevat, d'una fotografia que em va enviar el Marcos Galvany, que m'encanta, les coses que fotografia i tot el que fa. I bueno, doncs aquest és el paisatge nevat amb les mans atrotinades de la Eva. Res, moltes gràcies i fins aquí el Sanarte d'avui. Gràcies.